nosaltres volem donar-nos la benvinguda a la Cluenda 2024-2025 de quart d'ESO. Som el Pablo, la Blanca i jo, però on és la Blanca? Doncs és una bona pregunta, però Maita, de què anirà aquesta Cluenda, Berta? Potser dels viatges arreu del món? Doncs no sé, potser sí, potser no. Jo no crec que sigui així. Que despistats us veig. El tema d'aquest any tracta de les cançons de la nostra vida, les cançons que més ens han marcat al llarg dels anys. Doncs és una bona idea. I llavors, si aquesta Cluenda tracta de les cançons que més han marcat durant els nostres anys, hauríem de començar pel 2009, que va ser l'any al que vam néixer, no? Què creieu? I què va passar el 2009-2010? No va ser el Mundial que va guanyar Espanya? Doncs sí, la primera cançó serà Waka Waka! Doncs ara toca seguir la nostra Cluenda i ara avançarem uns anys, fins l'any 2014, que va ser l'any en què la nostra producció va començar primària. Per aquest any hem escollit una cançó molt ballada, molt estimada per la nostra generació. Amb tots nosaltres, Timber! Un fort aplaudiment!
It's going down. I'm yelling timber. You better move. You better dance. Let's make the night. You won't remember. I'll be the one. You won't forget. It's going down. I'm yelling timber. You better move. You better dance. Let's make the night. You won't remember. I'll be the one. You won't forget. It's going down. I'm yelling timber. You better move. You better dance. Let's make the night. You won't remember. I'll be the one. You won't forget. Mare de Déu, quin cansament. Sí, ha sigut un ball molt mogut, però m'ha passat molt bé. Enhorabona, noies, ho heu fet molt bé. Ara que ho penso, no creu que és moment de relaxar una miqueta l'ambient? Sí, és una bona idea. Però què tens pensat? Doncs mira, jo tenia pensat que m'han xivat que tenim uns alumnes que toquen molt bé, atenció, el violí, la viola i el piano. Així que, sisplau, rebeu amb un fort aplaudiment, primer, el Xijuan, que ens farà una peça de violí, i tot seguit l'Amàlia amb la Sofia, que l'Amàlia ens tocarà la viola, i tot seguit la Sofia amb el piano. Un fort aplaudiment, sisplau!
Molt bé, molt bé. Quina fantàstica interpretació del violí. Doncs com ja us he dit, tot seguit tenim a la Mària, a la viola i la Sofia Escafé al piano. Rebeu-los a una calorosa benvinguda!
sigut impressionant, m'ha agradat molt. Doncs la veritat estic d'acord amb tu, però ara toca donar pas al cor de quart format per l'Abril que tocarà el piano i alumnes de quart de l'ESO. Un fort aplaudiment. Molt bé, molt bé. Què tal? Us ha agradat aquesta actuació, sí o no? Molt bé, molt bé. Doncs Blanca, jo crec que he cantat molt bé, ho han fet molt bé. Sí, han cantat superbé. A mi també, m'ha agradat molt. Però ara que estic pensant, jo crec que seria moment ja de fer una miqueta un remix en les cançons més ballades i més estimades de la nostra època. Què et sembla? Sí, tens raó. I és per això que ara entrarà el grup més gran de la Cluenda. El grup més gran de la Cluenda? Doncs molt bé. Doncs, com s'ha dit la Blanca, un fort aplaudiment per aquests alumnes, sisplau! Vamos! Sabes que ya llevo un rato
Molt bé, un fort aplaudiment per aquests nois, sisplau. Molt bé, molt bé, molt bé. Que bé, que bé. Bueno, estem tenint fallos tècnics. Molt bé, doncs m'ha agradat molt aquesta actuació. Quin ritme que portaven, no? No creieu? Molt bé, Berta, què tens ahí sobre aquesta actuació? Doncs m'ha agradat molt, tenia molt de ritme i doncs bueno, això. Sí, la veritat que sí. Ara que ho penso, anem abans una mica d'etapa i el 2015 hi ha algunes cançons que tenen molt bona pinta. Què et sembla? Doncs sí, tens molta raó, però quina cançó estàs pensant? Doncs mira, jo estava pensant en una cançó molt estimada, molt ballada per tots i absolutament totes les persones que hi ha a aquest escenari. Es tracta de la cançó de El Taxi, un fort aplaudiment! Todo el mundo, el taxi, exacto del patio. Queremos darle una bienvenida a todas las mujeres que hacen vino por todo el mundo. Yo la conocí en un taxi, en camino al club. Yo la conocí en un taxi, en camino al club. Me lo paró el taxi, me lo paró el taxi, me lo paró el taxi, me lo paró. Para que sea rápido y se vuelva un destino. Pero no, claro que le botas a la masculina para irse de vino. Molt bé, un fort aplaudiment per aquests nois! Uau, ha sigut increïble! Ni que ho diguis, tot i que tinc la sensació de que hi ha massa cançons en castellà. No hauríem de canviar una miqueta d'idioma?
Doncs tinc la mateixa sensació. Menys mal que el següent grup ens ajudarà una mica en aquesta tasca i ens canviarà una miqueta d'idioma, ja que faran la següent cançó en anglès. Ah, sí? I quina farà? Ballaran Old Town Road! Yeah, I'm gonna take my horse to the old town road. I'm gonna ride till I can't no more. I'm gonna take my horse to the old town road. I'm gonna ride till I can't no more. I got the horses in the back, horse stock is a slack. Head is made black, got the bushes like a man. Riding on a horse, you get with your horse. I've been in the valley, you ain't been up off that horse. Now can't nobody tell me nothing. You can't tell me nothing. Can't nobody tell me nothing. You can't tell me nothing. Riding on the tractor, lean all in my butt. Cheated on my buddy, you can go and ask. My life is a movie, or riding in blue. Cowboy hat from Gucci, grinder on my booty. Can't nobody tell me nothing. You can't tell me nothing. Can't nobody tell me nothing. You can't tell me nothing. I'm gonna take my horse to the old town road. Ride till I can't no more. Gonna take my horse to the old town road. Ride till I can't no more. Hat down, cross town, living like a rock star. Spend a lot of money on my brand new guitar. Baby's got a habit, diamond rings and vintage sports bras. Riding down Rodeo in my Maserati sports car. Got no stress, I've been through all that. I'm like a Marlboro man, so I keep going back. Wish I could roll on back to that old town road. I wanna ride till I can't no more. Quin bon ball ens acaben de fer! Un fort aplaudiment perquè ha estat genial! Ara deixarem la música una estona i canviarem completament d'ambient, perquè el que ve ara no té res a veure amb el que hem estat fent fins ara. Tot seguit, l'Ander Martínez, alumne de segon d'ESO, que ens farà una actuació de marxa. El primer que faré serà posar aquesta cartolina per allà i no la tocarem tot l'espai del ple. Vale, no començarem fent màgia amb cartes, començarem millor amb anells, perquè tothom hagués que és un anell, mireu. El que podem fer amb un anell, almenys els mags, podem agafar-lo i llançar-lo una altra vegada a la mà, ja que fixeu-vos millor, no hi ha i ara hi ha. Això és estrany. Vale, és veritat que l'anell pot estar trucat, però el que no pot estar trucat és aquesta goma de pollastre. Això sí que no pot estar trucat. El que farem serà fer-la més petita. Com? Doncs aplastant. Fixeu-vos, posarem la goma de pollastre aquí al puny i l'apretarem tant que es farà molt petita i això, evidentment, té una mica de lògica, però amb una goma de pollastre no tant. Fixeu-vos perquè, al igual no la veieu, però sí que està aquí, fixeu-vos perquè estic hinchant a veure, no? Fixeu-vos perquè cau la goma de pollastre una altra vegada refredada. Ara sí, començarem
cartes, vale? Necessito que dos voluntaris, per exemple, mira, hi ha hagut dues persones que abans m'han dit que m'han apoyat molt a tot això, que són el Marc Airo i l'Onax, si poden subir a la sala. Fixeu, mira, direu para quan vulguis. Quan vulguis para. Agafa't aquesta carta, posa't aquí millor. Sí, evidentment. Mira, digue'm una altra paraula. Agafa aquesta carta, ensenyes a l'altre. Ara, també mira la de l'Airoa, vale? Vale, em posaré més aquí, vale? Més aquí per la taula, posa't tu aquí, aquí Airoa. Mireu, poseu les dues cartes per aquí, vale? Per aquí. Jo, evidentment, no puc saber quines són. Podem fer talls, inclús la baralla aquesta que és com americana, no? Evidentment, no pot ser la primera i tot això. Però, mira, em pots dir per guanturismes? Aquí, vale. Vols que posem alguna més? O rastem? Sí, una més. Una més. Doncs en aquesta que no l'haig posat una més, tenim aquí dues cartes, vale? Totalment aleatòries, el 5 i la dama de pipes. Mireu, en aquesta carta posarem el 5, vale? I allò, us torna a visitar quan tu vulguis, sisplau. Les posem o no? No, ho dius tu. Vale, vols que sumem alguna més? Podem rascar? No. Doncs en aquesta carta, aquí, a la carta que tot tingut, posarem l'altra dama. Fixeu-vos perquè el Marc i el Max han posat dues cartes cap a dalt on han volgut. Una aquí i la dama que ha posat a l'aire aquí. Eren aquí les dues cartes. El 7 de diamants i el 4 de diamants. Necessito un últim voluntari per acabar aquesta marxa. Ara sí que farem el mateix que fem amb l'homenatge a l'Eurovisió per quan vulguis. Agafa't aquesta carta, ja serà el públic, vale? Que jo no la veuré. I farem una cosa que sigui màgica, mira. Com una partida, no estan per la meitat, però farem diverses coses, com talls, com el fet amb l'homenatge a l'Eurovisió, podem fer la mescla aquesta americana. Evidentment és impossible que jo sàpiga on està, perquè no pot ser ni de les primeres ni de les últimes. Vols que faci un tall? Vale. Mai que talli, doncs jo talli. Vale, necessito l'ajuda del públic, perquè a mi les cartes no se'm donen molt bé. Quina és aquesta primera carta? El 6 de diamants, no? Fixeu-vos, llavors aquesta carta quina és? La seva. Vale. Fixeu-vos molt bé perquè han escollit l'Onax, crec, el 4 de piques, l'Eiro, el 7 de diamants i l'Iker, no? Miquel, el 3 de cops. Fixeu-vos molt bé perquè són 3 cartes úniques i, evidentment, exclusives. El 3 de cops, el 4 de piques i el 7 de diamants. Tot i moltes gràcies per
Quina bona actuació, quin bon truc. Un fort aplaudiment per l'Ander, sisplau. Vale, i ara tot seguit us presentarem un grup que ballaran unes cançons que van del 1963 fins ara a l'actualitat de 2025. Un fort aplaudiment per Machete Boy, sisplau. Espera, que lo cambio. Dice. Espresso macchiato, por favore, espresso macchiato, por favore. Espresso macchiato. Macchiato, por favore, espresso macchiato, mi amore, espresso macchiato, por favore. Bueno, lamentablement ja hem arribat al final d'aquesta cloenda, però per últim hem preparat un ball. Amb aquest ball volem representar tots els moments i anys que hem viscut junts i que s'han fet inolvidables. Que no es digui més i que, i anem a gaudir d'aquesta última experiència com a grup.
Doncs amb això donem per finalitzar la cloenda, però abans de tot, uns quants alumnes de quart d'ESO ens han preparat una carta de comiat que ens han preparat per recordar tots aquells moments, totes aquestes aventures que hem viscut tots junts com a grup. Així que us demano que tingueu respecte i el rebeu amb un fort aplaudiment a aquests alumnes, sisplau, vinga, som-hi! Ja arribem al final d'aquesta cloenda i amb això arriben tots els nostres agraïments. Primer de tot volem agrair al Pedro, l'Àlex Parés, l'Oriol, el Liam, perquè encara que no els veieu, estan darrere controlant que tot surti bé, i al Pol Fernández per muntar tots els vídeos. Tampoc ens podem oblidar dels que estan darrere fent el material per muntar l'escenari i una menció al Carles Rivero i a la Cristina Piris per la seva implicació que puguem muntar la cloenda. Dit això, comencem. Benvolgut professorat, companys, companyes i a totes les persones que ens heu acompanyat durant tota la nostra etapa escolar al Sant Miquel. Avui ens acomiadem d'una etapa molt important de la nostra vida, en la qual hem creat 1000 anècdotes, 1000 històries i 1000 experiències. Hem crescut, passat per anys i anys d'aprenentatge, esforç i molts moments tan bons com dolents, que ens han marcat i ens han fet créixer i tenir valors que ens marquen com a persones avui dia. En nom de tot quart d'ESO, és un honor poder compartir amb vosaltres aquest acte de cloenda. Un moment per mirar enrere amb orgull i nostàlgia i poder començar a imaginar tot allò que vindrà en el futur. Els nostres camins se separen cap a direccions diferents i ens podrem orientar cap al nostre futur. Així doncs, amb sentiments contradictoris com la il·lusió i l'enyorança, comencem aquest breu recorregut del nostre pas per les diferents etapes del col·legi. Tot va començar fa molts anys quan entraven a infantil, on les nostres famílies ens acompanyaven fins a la porta i nosaltres no volíem deixar anar a les seves mans. Tot estava ple de nens i nenes amb una motxilla vermella en la qual posava Col·legi Sant Miquel. Tots estàvem molt nerviosos per poder entrar per aquella porta tan gran, ja que no sabíem el que ens esperaria a l'altre costat. Però un cop vam travessar la porta, la nostra història aquí dins tot just havia començat. Vam conèixer els primers companys i companyes, amb qui vam compartir jocs, rialles i alguna que altra llàgrima. I, esclar, també vam conèixer mestres que ens van ensenyar amb paciència i estima. No ens podem oblidar de les activitats que fèiem perquè poguéssim estar entretinguts, com quan venia la Quaresma i havíem d'anar traient una cama per cada setmana que anava passant fins a arribar el dimecres a estendre. També quan ens posàvem a jugar amb la plastilina o quan ens ensenyàvem a llegir o a escriure. Per aquest motiu, volem agrair al Roger, a l'Eva i a la Fanny que van fer que els nostres 3 primers anys del col·legi fossin inoblidables, garantint un equilibri entre l'ensenyament i els jocs. Abans de començar la propera etapa, primària, ens vam acomiadar d'infantil amb el vídeo d'Invencibles, fent-nos tenir un dels millors records d'aquests 3 anys. A primària vam començar sent els més petits i tímids, però a poc vam anar obrint-nos amb els nostres companys i vam anar enfortint vincles. Les nostres primeres colònies de 3 dies, la primera festa esportiva, amb tota la il·lusió que ens feia anar a comprar el bar solidari, i com oblidar-se dels padrins lectors, el dansa ara que preparàvem durant mesos i totes les cançons que cantàvem per Sant Jordi i per final de... La jubilació de l'Arcisti, l'art amb el qual vam aprendre moltes coses sobre les plantes. Tampoc podrem oblidar les colònies de Harry Potter a les quals ens sentia realment humà. A cinquè va arribar una sorpresa, la quarantena. Sempre recordarem el dia en el que ens van enviar a casa i ens van dir que només tenien 15 dies, el que va acabar sent 3 mesos, però ho vam aconseguir treure cap endavant. Tampoc oblidarem totes les rues disfressades i la nostra cloenda d'assistents. Tots aquests records no haurien pogut ser si no haguessin comptat amb tots els fantàstics meravellosos mestres. Començant des del principi, teníem la Rocío, amb totes les cançons que ens cantava i gràcies per fer el nostre himne del col·legi. Gràcies al Patxi, que ens continua acompanyant en el nostre dia a dia. Al Javier Jordà, per fer-nos aprendre el nostre. I al mateix temps, passar-ho molt bé. A la Júlia per fer-nos riure tant i per fer-nos aprendre un munt amb la seva alegria. També a la Conxi per tots els xiclets de síndria, totes les llaminadures i tots els sortejos d'estotjos, llibretes i bolis. I tampoc ens podem oblidar del Tom Anthony i les seves super-E's.
També volem donar les gràcies a la Montse, l'Anna Soler, la Carme, la Roser, la Marisa, la Marta d'Anglès, la Marta d'Educació Física, la Sílvia, el Vicenç, la Sandra, el Jordi, la Montse, la Melissa, la Lourdes, la Gemma, el Xavi i la Glòria. Gràcies a ells vam gaudir d'una etapa molt bonica. Així tots plegats vam acabar una etapa i en vam començar una de nova. Ja fa 4 anys que vam entrar a l'ESO. Vam passar dels ser els més grans als més petits un altre cop. Ara som els més grans de nou i veiem que tot ha canviat. Vam veure profes i amics d'anar i tornar. Hem crescut, hem après a escoltar i a entendre'ls millor. Han estat 4 anys plens de diversió, bromes i alguns moments dolents que esclar que mai oblidarem. El primer dia a l'ESO estàvem molt nerviosos. No sabíem el que ens depararia la nova etapa. Aquell any vam tenir les últimes convivències com les coneixíem i també el nostre primer i últim TDS. Vam conèixer el Ferran Omar i la seva hora de la màgia, encara que ens va durar poc ja que es va jubilar. I a més cal recordar que tot va ser amb mascareta posada. A segon, encara que ens en recordem de quan alguna vegada a la classe del C encara no hi havia arribat cap professor i estàvem una bona estona fent ximpleries i, esclar, com no en recordar-nos quan posàvem les taules de través i fèiem la bicicleta. A tercer vam acomiadar-nos de molts profes que havíem tingut a primer i a segon. Vam conèixer el Raimon, l'Elisabet, l'Àlex, l'Amor, l'Elisenda, el Willy i va tornar l'Ivan com a tutor. Aquest va ser el nostre últim any de colònies, l'última discoteca, les últimes nits sense dormir, aixecar-nos a les 6 del matí sentint algú cantant per la finestra i l'última vegada que ens despertarien amb pistoles d'aigua o amb la música a tot volum. I finalment arribem a aquest any en el qual hem viscut moltes experiències i hem après moltes coses sobre la vida i sobre l'escola. Totes les nits sense dormir a Madrid i les passejades nocturnes que feien per cansar-nos i que no estiguéssim gaire actius a les nits. Sempre estaran al nostre record la famosa cançó de Marbella i la marca Brisel. I per totes aquestes anècdotes, moments i vivències, volem donar les gràcies a tots aquells professors als quals ens han acompanyat durant aquest temps i n'han format part, perquè més enllà de les assignatures hem viscut moments inolvidables. Volem donar les gràcies a la Cristina Piris per la seva paciència i interès per la nostra vida fora del col·legi, al Willy per ajudar-nos a resoldre qualsevol dubte que tinguéssim, a la Berta per fer que les seves classes de mates fossin entretingudes, a la Lourdes Roca per venir en un temps tan difícil d'estrès i ajudar-nos en els exàmens, a l'Amor per preocupar-se per nosaltres sempre que necessitem i tenir sempre un gran somriure. A la Cristina Matellan pels seus Good Morning Everyone a les 9 del matí els dilluns, a la Jordina per la seva hora d'acudits i les seves bromes de que ens havíem tractat quan arribàvem tard i com no en recordar-se de les seves icòniques frases com espavil o si a tu te la pena, a mi me la pena més. a la Paula per mostrar-nos la seva opinió més sincera possible i per tenir tanta paciència, a l'Elisenda per ensenyar-nos el que són els models que sense els quals segurament ningú hagués pogut aprovar els dictats. A la Loli per les seves classes en les quals em tractava amb molt amor i la seva batalla perquè tanquessin la caja tonta. A l'Ivan pel Sugar for Your Ring als exàmens d'anglès i a la Rolet per tots els dolços que ens donaven quan feien bé la nostra feina. I també donar les gràcies a la Cristina Fernández i a la Melissa, que també ens van ajudar a millorar el nostre nivell d'anglès. A l'Àlex Torio per la seva implicació amb la seva assignatura i ganes d'ensenyar. Explicar-nos anècdotes com a exemples per la seva assignatura i pel seu interès en els seus alumnes. A la Natàlia per mostrar-nos una part de la biologia que no coneixíem i per aquelles classes al laboratori. A la Teresa pel seu interès en explicar física i química i per ensenyar-nos com vestíem estilat. A l'Elisabet per les seves classes tan divertides. Mai oblidarem quan ens vas dir que érem un experiment de Harvard fallit o que ens vas prometre que faries la vertical i mai la va fer. A la Clàudia Segura pels fets positius quan llegíem la presentació projectada. A l'Arnau per ajudar-nos a superar nosaltres mateixos els reptes físics. El Joan López per no deixar mai de tocar la seva guitarra i per ensenyar-nos amb tanta paciència com tocar la melòdica. El Lluís Armengol per fer-nos riure de nosaltres mateixos, però sobretot per ensenyar-nos el que sap.
al Jorge Luján per les seves... per les seves apostes amb dònuts abans dels exàmens, les anècdotes i per tot el que ens va ensenyar, i no només de mates o tecno. A l'Iñaki Toro per les seves bromes, les quals feien les classes de matemàtiques més entretingudes, quan ens veien per poder aprovar l'actitud, els teus pactes de no agressió i les teves ignorants quan teníem un dubte en l'Arduino. El Javier Martínez per fer les seves classes de tecnologia de segon molt més divertides. El Patxi, per tots els moments en els quals ens ha fet riure. El Raimon, pels seus positius i per les hores que ens deixava estudiar que ens van fer aprovar el tercer. El Juan Sánchez, pels seus exàmens setmanals i les seves bromes, hem après molt francès, i el Carles Rivero per la seva paciència a les classes de filosofia i la seva ajuda per orientar-nos de cara a l'any vinent. A la Maria, per ensenyar-nos llatí amb humor i riure i els llatinismes que utilitzem diàriament. A l'Oriol, per les seves frases característiques i pel seu amor per les empreses. I gràcies també al personal del centre, que han fet que el dia a dia a l'escola sigui més agradable i fàcil. I així arribem al final d'una etapa, però també a l'inici d'una nova. Al llarg d'aquesta carta hem volgut donar les gràcies al professorat, als companys i companyes, i ho farem tantes vegades com calgui. Durant aquest temps hem viscut moltes experiències que sempre recordarem. Avui ens acomiadem d'aquest capítol, però no del que hem après ni tot el que hem compartit. Avui alguns companys i companyes que han format part del nostre camí se separen per començar un de nou. Us volem desitjar tota la sort del món, tot i que avui ens diem adeu, no és d'un comiat definitiu. Tot el que hem creat serà indestructible i la porta sempre quedarà entreoberta. I ben segur que algun dia els nostres camins tornaran a apropar-se. Gràcies, Sant Miquel, gràcies per tot.
hacer una política. No sé. Quizás unos buenos objetivos.